El punt i final als espectacles de la Festa Major de Canovelles d'aquest any, poc abans del Castell de Focs, ha estat la tradicional cantada d'havaneres. S'ha fet aquest dilluns a la tarda a la plaça d'Europa i ha estat un acte ben concorregut. Desenes de persones de totes les edats han seguit el ritme de les cançons marineres amb el grup Americanos Havaneres. En el tradicional concert d'havaneres de tota la vida, i el que fem és que ho acompanyem amb el ron cremat, com bé dius, i amb una entitat, que és Canovellins de Festa, que ens ofereixen també una sardinada alhora. Llavors fem dues parts i en la mitja part es podem fer el refrigeri aquest de la sardina i el ron cremat, molt típic i molt tòpic també. Evidentment hi haurà les cançons de tota la vida, com No faltarà el meu avi, No faltarà la vella Lola, tenen un bano de Festa Major que els hi donem a veure si aixequen el mocador blanc. Aquest, mira, me'l donen per aquí sota. Aquest. Bueno, nosaltres som un grup d'amics que vam quedar per fer tant la festa del Calimocho com les sardines, perquè les havaneres abans feien sardines i ara s'havia quedat sense. I hem recuperat la tradició. Molts són fidels a la tradició i d'altres tot just ho descobreixen. Bueno, l'element de les havaneres és molt maco, és una cosa que agrada a tothom, jo crec. I a més aquí a Catalunya que hi ha una gran tradició de les havaneres. I evidentment que sí, que vinc cada any, jo visco aquí a la vora, i la Festa Major de Canovelles per mi és el total, és el tot, diguéssim. Cada any hi vinc, m'agraden molt. I què és el que més t'agrada de les havaneres? Tot m'agrada. El que és la música m'encanta. I el cantar, tot. No sé exactament el per què de que es pren, però sempre sé que van relacionats. I bueno, sí que m'agrada molt escoltar havaneres i penso que és una tradició catalana que s'hauria de continuar fent accessible per tothom i fer que els joves també agafin gust per aquesta tradició i que no acabi morint. Bueno, jo és la primera vegada que vinc quan les fan aquí per Festa Major, jo sempre a la plec sí que les veig. La veritat que molta idea no en tinc, sí que és veritat que és una música que els joves no estem acostumats a sentir-la, però una estona al dilluns de Festa Major crec que és agradable. Sí, bueno, jo tampoc les conec molt, no vinc mai per Festa Major, però per la plec sí que he anat moltes vegades a les havaneres i sí que la meva família té molta tradició d'havaneres perquè el meu besavi va anar a la guerra de Cuba i quan es van crear les havaneres i cantar aquestes cançons al vaixell, això que m'ha dit la meva mare, i em fa il·lusió veure-les. Fidels al ritual dels concerts d'havaneres, no hi ha faltat el rom cremat, que remenaven amb aquest ritme. De normal, el ron cremat ja ve amb unes caixes, vale? I llavors es posen en unes cassoles d'aquestes de ceràmica i es posa ron, sucre, la pell de la llimona, el cafè i una mica de canella. I llavors amb un ron que ja està cremat es barreja i s'encén. I llavors es va barrejant i es va esbravant, per dir així, perquè agafi aire i perquè es vagi cremant tot el ron en general. Havaneres i cançons de taverna per dir adéu a uns dies que han estat viscuts i gaudits al municipi.